ja més de 4 anys que estic vivint en aquest poble. Quan vaig venir, no sabia el que m'esperava. Allà al Marroc sempre escoltava coses boniques sobre Europa. Que a Europa es respecten els drets humans. Que aquí es respecten els drets de les persones. A poc vaig aprendre que l'Europa que ens havien venut a les pel·lícules, als mitjans de formació, no és l'Europa que existeix a la realitat. Quan els de Vox diuen que la gent immigrant ho tenim tot fàcil, ni tan sols s'imaginen l'infern pel que he passat jo. Ni tan sols s'imaginen el que vol dir ser una persona il·legal, una persona que el sistema es nega a reconèixer com si no existís. No tenir papers en aquest país vol dir que has de treballar de qualsevol cosa a canvi de 3 o 4 euros l'hora. Vol dir que has de treballar en condicions indignes, sense dret a protestar si et maltracten o et fan fora, sense dret a cobrar l'atur, sense dret a cobrar la baixa, sense dret a vacances, sense dret a res. Vol dir que no et deixaran treballar legalment i aleshores et diran per què no treballes. Vol dir que hauràs de treballar il·legalment 10 hores al dia i encara et diran ets un vago. No tindràs dret a cap ajuda, però et diran veus de les ajudes. No et deixaran pagar un lloguer, encara que tinguis els diners per pagar-lo, i després et diran per què no pagues un lloguer. Vol dir que hauràs de viure al carrer o ocupar un pis de banc, que viuràs esperant una data de desnonament, esperant el dia que la policia rebenti la porta de casa teva, i a sobre et diran ets un criminal, ets un privilegiat. Però un dia vaig trobar la xarxa d'habitatge del Baix Maresme, gent encantadora que m'han acollit amb els braços oberts. A la xarxa hem creat una família molt bonica i hem aconseguit coses que feia molt de temps que no es veien. Cada setmana fem assemblees enormes amb persones d'orígens i cultures diferents que es junten en una comunitat unida, migrants, dones, joves, els més pobres prenen la paraula, ens cuidem en les derrotes i celebrem junts les victòries. Ens organitzem per defensar-nos, però també per atacar els nostres enemics. I sobretot anem aprenent junts algunes coses. Aprenem que els lloguers no pugen per art de màgia i que els desnonaments no són cap desastre natural. Aprenem que el problema que hi ha darrere de tot això és un sistema econòmic absurd que necessita acumular beneficis i més beneficis. Un sistema que necessita convertir les nostres cases en un altre negoci per als grans capitals. Un sistema que necessita mà d'obra barata i obedient. Sabem que és un camí llarg i difícil, però també sabem que no tenim una altra opció. Cada dia hem de ser més, cada dia hem de ser més forts. Tota la gent treballadora, la gent que ens hem de guanyar un sou per sobreviure, ens hem d'unir i ens hem d'organitzar per sobre de les nostres diferències. Hem de lluitar per un món nou, un món més just i un món més bonic. Moltes gràcies i ara passo la paraula al meu amic Andreu. Sí.